el 12 de febrer ja vas fer tot un thinking, ja vas començar a parlar dins d'11.cat que ens trobàvem davant de la major recessió econòmica a nivell històric, i això va ser el 12 de febrer del 2021. O sigui, vas tenir ja una visió molt clara que ens estàvem adentrant a dins d'aquesta recessió. Llavors, la pregunta és com hem arribat aquí? És una pregunta llarga, però el que s'ha d'entendre és que jo potser vaig fer la conferència al gener o febrer a principi d'any per explicar el que venia, però fa 3 anys que estic explicant això. De fet, 11 neix perquè ja es veia venir el canvi del sistema econòmic, es veia venir el crash, tothom ho sabia. En el moment del Covid, al mes de març, quan explota el Covid, en realitat, si mires les dades econòmiques, veus que el món estava ja en col·lapse, el sistema financer. La majoria dels bancs estan tècnicament quebrats, ja es veia, simplement si saps llegir els balanços dels bancs, i a nivell de comerç, l'intercanvi que hi ha a nivell mundial, ja es veia venir que havien arribat a una saturació. Per tant, era obligatori que el sistema caigués. El Covid ajuda a tapar una mica aquesta situació i ara estem veient el resultat del que hauríem vist igualment sense Covid. És que la inflació és galopant, no es pot aturar perquè s'ha imprès més bitllets del que es pot assumir en l'economia i amb el Covid s'ha imprès encara més i per tant ara és impossible. Perquè entendre com funciona el sistema econòmic has d'entendre que són vasos comunicants. Al final els bancs o el sistema emet molts bitllets perquè la gent puguem comerciar, però si hi ha massa bitllet en el sistema, el valor d'aquest bitllet baixa. Llavors la gent pensa la benzina és més cara, això és més car, l'electricitat és més cara. És fals. El que val menys és el diners que tenen a la butxaca. Quan et donen una inflació de 10% és una falsetat també perquè es fan servir càlculs diferenciats. Si es facin servir els dels anys 80 estaríem amb un 17% d'inflació. I això simplement parlant de la inflació. Si això li afegeixes el canvi de currency, és a dir, de moneda, heu vist que en aquest últim any l'euro ha baixat un 20% comparat al dòlar i tot el que es compra al món es compra en dòlar. Per tant, tots nosaltres, el diner que tenim a la butxaca val 20% menys. Anem al banc, veiem 100 euros, segueix sent 100, però aquests 100 ja compren 80. Per tant, és un 15 de baix, però a més, si afegeixes la inflació real 17, és un 30 i pico % menys del diner que tenies. Per tant, si has estalviat o vols fer alguna cosa, t'adones que et costa més, perquè el teu diner ha baixat de valor, perquè s'ha emès molt més diner en el mercat que el que el mercat pot absorbir. Ara el que està passant, i per compensar això, el que fan els sistemes és que pugen els tipus d'interessos. El tipus d'interessos és el cost per demanar prestat diner. Aleshores, si el nivell puja del cost de diner, la gent no demana tant diner, la gent que estalvia guanya més diners perquè els bancs li paguen més, llavors es retira diners, tècnicament ho han de fer, no ho fan, però es retira diners del mercat de forma artificial. Per això, quan sentiu els tipus d'interessos pugen, anirem millor. It's too late, perquè ara el sistema està trencat i és igual que pugis o baixis, ja no es controla això. Però per això es pugen els tipus d'interès, per intentar treure diners del mercat perquè el valor torni a pujar del diner. Sí? Fins aquí? Llavors, com hem arribat fins aquí? Hem arribat fins aquí perquè el sistema per se està rigged, no? Com es diu rigged? Està falsejat. La majoria de la creació monetària que es fa a través dels bancs, suposo que sabeu tots que el diner el creen els bancs tipus Caixa, Santander, etc. No el crea l'Estat ni el crea el Banc Central. Sabeu això, no? Per tant, són els bancs privats que creen el diner. Quan tu demanes crèdit, en aquest moment creen el diner digitalment i te l'ingressen al compte. És com si es fan un préstec a si mateixos, out of nothing, out of the blue, que es diu ex nihilo, és a dir, creen diners de res. Per tant, si creem diners de res constantment per engegar l'economia i engegar el consum, arriba que hi ha masses diners per la realitat del que s'està creant i aleshores entres en la inflació també. Llavors és un joc que s'ha de jugar una mica més controlat que s'ha fet fins ara.
Llavors, com hem anat constantment incrementant el volum d'emissió de diner en el mercat quan l'economia no seguia, perquè ens han venut que hem de créixer constantment per mantenir el business. És fals, també. Hem de créixer constantment perquè si parem, el sistema, la banca no pot crear diners de crèdit i llavors cau el sistema. Llavors és una carrera cap endavant. Sí? Llavors, quan hem arribat a aquest punt on ja el sistema per se ja no pot seguir, el sistema cau tot, perquè ja no hi ha manera de controlar aquest modus fictici de crear diners contra valor que no és real. I a sobre d'això, tot aquest diner s'ha anat a un sector encara més especulatiu, que és la borsa. Perquè si creo molts diners i dono a la gent, creen businesses, creen coses, i això compensa. Però si agafo els diners i els poso a la bolsa, que és com un casino, no estic creant res de nou, estic inflant valors que existeixen. Llavors la bola es fa encara més grossa. I ha arribat el moment que la bola peta, i això és com hem arribat fins aquí. I quan peta això, les conseqüències és a tot el món, toca a tothom, perquè el diner perd valor, la gent no té diners per engegar negocis, la gent no té diners per pagar les hipoteques, etc. És una cadena, i aleshores la gent no compra, els comerços tanquen, no poden tenir tants empleats, més gent a l'atur, més prestacions socials, llavors el sistema es gripa i cau tot. I això és el que està passant ara mateix. La gent no ho veu, però la onada que ve és això. Això és com hem arribat fins aquí. No sé si s'ha entès. El control de la inflació és així de bèstia. Sí, bueno, han de controlar la inflació perquè per ser la inflació és un impost. S'ha d'entendre que la inflació és una falsedat. Cada any, a principi d'any, l'Estat decideix, amb uns càlculs que és un bàsquet que diu, bueno, el pan, el coche, todo esto vale, esto es una media, los precios tienen que subir un 2%. Mientras sigui 2% és ok, però és fals. Què vol dir? Que cada any el diner que tinc val 2% menys. És un impost directe que l'Estat recull de la gent amb la inflació. Però això què 2%? Quan és 10 com ara, és too much, perquè cada mes és com si tinc 10% menys de diners. Llavors, és un sistema que està creat per sostenir-se, però no es pot sostenir, és impossible. El planeta és finit, els recursos són finits, el business model de l'economia està basat amb el creixement, però sobretot en el model capitalista, que és la gestió de l'escaig, scarcity. Si us penseu, la idea principal és la discoteca, que veus la discoteca, hi ha una cua, a les 11, tu fas la cua, entres a la discoteca, no hi ha nadie. Dius, ostres, ¿por qué hay cua? Perquè el sistema de selling és scarcity, si és escaig, si hay poco, vale más. És el model capitalista. Per això el nostre sistema energètic està enfocat no a l'hidrogen, que és el més abundant en l'univers, però al petroli, perquè és escaig, i els motors de combustió necessiten això i pocs ho controlen, i llavors puc controlar l'accés a la gent a un bé comú i aleshores puc treballar amb els preus. Tot funciona així. Estem en un model capitalista que gestiona l'escaig menys, i hem de passar amb aquest nou paradigma a un sistema que gestiona l'abundància, perquè si no el planeta no pot seguir. I abundància vol dir amb energia, per exemple amb hidrogen, i amb diners també. Estem parlant de models nous econòmics que són més, diguéssim, mutualistes, més comunitaris, que és tot això que ve, més sharing. Estem passant de l'economia del selling al sharing, que és compartir. Si us hi fixeu, paulatinament hem passat de models aïllats, de motors de busquedes d'internet, a models de xarxes socials on la majoria de les coses es comparteixen. Airbnb, I have my house, i el sistema antic és hotel. Airbnb és we share our houses, compartim les nostres cases, és un business model nou. Passa el mateix amb Uber, passa el mateix amb Facebook. Jo comparteixo el meu contingut amb els meus amics, els seus amics, és un model que és una transició del model antic, que era totalment ocupat per uns, a un model per arribar a més gent que ha de ser de dispersió, que és descentralitzat. Fins i tot la creació de blockchain ve amb això, és un sistema descentralitzat, no centralitzat. Heu d'entendre que hi ha un shift
que no han volgut ells, que és obligatori, és un shift que va més enllà de l'economia, és una transició. Alguns diuen ara estem entrant en l'època de l'Aquarius i estem deixant Piscis que és més personal, individualista, creixement, a una època més de compartir. Llavors el sharing aquest ja ve per sota. Ells ho saben i ara crearan models nous basats en això del sharing per seguir perpetrant el model de disminuir l'accés de la gent als béns. Sí? I aleshores per això és important ara crear models alternatius que permetin tenir una economia de sharing, més que de selling. Sí? Són dues coses que, perquè també perquè entengueu, potser que puc explicar, són dos tips que us donaré for you, per entendre amb això tot el que està passant. No és complicat. Són dos temes. Un és com funciona l'ecosistema, com està funcionant l'ecosistema, on va, i el segon són les regles del joc. I una part és la que he explicat ara i ho posaré aquí, simplement perquè tingueu referència i pugueu després fer les preguntes més enllà. Sí? Sí? Voleu això o no? Sí. La gent està dormida, potser una mica de cafè. Sí, llavors... Sí, jo dibuixo molt malament, si no s'entén, no hi ha opció. Potser ho ha de fer un altre. Soc esquerrà a sobre. Llavors, partirem això, són dues coses. Una cosa és l'ecosistema i l'altra cosa és els rules, les regles. Llavors, perquè s'entengui, hi ha un concepte que és molt important entendre. És diferenciar virtual de virtualitzat. El món com l'hem viscut fins ara era molt analògic, digital, i la gent pensa que el món virtual és fancy, és cool, però el món que estem vivint no és virtual, està virtualitzat. Si no entens això, you can't catch up, és a dir, ja no pots arribar, perquè això canvia tot el sistema i ja ho veureu per què. Llavors, perquè us entengueu, si això és la línia de vida i del temps de la gent, lunes, martes, etc., això és el que fas durant la vida normal, com t'aixeques i fas coses, etc., i les coses que pots fer si són virtuals no són reals. És a dir, les coses virtuals és etèrea. Llavors, normalment la línia que va virtual seria així. Això és el model, diguéssim, analògic. Al principi de tot, fa 30 anys, quan començaven a tenir els search engines, no tenia molt impacte a la nostra vida, al món digital. I aleshores ara passem a una progressió d'això i el canvi del que ve fins al metaverse, perquè entengueu per què estan parlant tant del metaverse, perquè és l'endgame, anem cap allà. Llavors, la diferència entre virtual, que és un model que et fan creure que tot és virtual, però és fals, vivim un món virtualitzat. Virtualitzat és quan la teva vida, el que passa en el món digital, té un impacte a la teva vida real. Per exemple, escrius una tonteria a Facebook i et fan fora la feina. És una cosa que passa digital i ja no pots anar a treballar. Llavors, fins ara, la transició que ha hagut d'aquesta vida, si la repeteixo, l'altre, el món virtual, és virtualitzat. Què és això? Això són les interseccions de les accions que tenim a nivell digital a la nostra vida. Hem fet una transició analògica, els primers anys, fa 30 anys, al anem a digital, i a poc hem anat, sobretot aquí amb el mòbil, hem incrementat el nostre contacte amb el món digital. Llavors, en lloc d'abans d'entrar a internet el fin de setmana, ara vaig amb el mòbil, és constant. Abans amb el mòbil aquí era solo datos, VOF, i ara són datos. Llavors, la freqüència d'interacció de la meva vida real amb la vida virtual és major, és més gran. I això no es pot aturar perquè estem passant en un món totalment virtualitzat. Què vol dir això? Fins ara anem amb un model que és absolutament casat. No es podrà fer la diferència entre el virtual i el virtual perquè la freqüència de contacte amb el món virtual és constant. Per comprar, per pagar amb els diners, per parlar amb els amics, tot passa de forma paral·lela en el món virtual. I això en realitat és el model del metaverse. El metaverse no és uns nens que estan jugant amb un tal que miren, això és la part fancy perquè
entreté, però això és el que passa a les nostres vides reals. Veureu que ara passarem del model més d'internet, diguéssim, que coneixem Google, a un model més tecnològic quàntic. Acabarem, ho provaran, s'han fet proves a Suècia, tenint un tatu de carbon, que serà la nostra ID, serà el nostre pagament. A Suècia porten 3 anys fent tests d'això, amb 60.000 persones estan contents. Per què? Perquè al final hem de fer que ja no sigui ni un telèfon, està embedded amb nosaltres i ens ho presentarà com una cosa que va bé, però aquesta cosa, junt amb els 5G, el que permet és que estiguis live 24/7 connectat. Tu i el teu binomi, diguéssim, digital, que no és digital, ets tu digitalitzat. Si et roben el compte bancari per internet, you're dead, no menges. Per tant, no és una cosa virtual, és molt real. I el metavers és aquesta freqüència que ve que farà que no podràs separar la teva vida del món virtual. Per això estem anant a un món cashless, si us hi fixeu. Vas a l'IKEA a comprar i hi ha 6 caixers de tarja i la de caix una cua de 50 persones, perquè volen forçar-te a utilitzar diners digital, perquè ara passarem al model més de diner digital, que és el CBDC, que és el Central Bank Digital Currency. Això és el que està venint ara. Heu sentit parlar de l'e-dòlar, de l'e-yuan, de l'euro digital, és això. És a dir, el diner passarà a ser 100% digital. I això, que sembla una cosa guai i tal i qual, és extremadament perillós, perquè en aquest moment, si el diner és digital, primer es pot programar, és a dir, es pot programar què pots comprar i no pots comprar, es pot saber tot el que fas amb el diner i fins i tot pot caducar. I fent caducar el diners ja no tindríem problemes d'inflació. Si hi ha massa diners, caduquem i et diem aquests 1.000 euros els has de gastar en 3 mesos. Si no els gastes seran 800, sortiràs a gastar. És un sistema fàcil de controlar, ja no tindries inflació. Podries fer deflació automàtica. Això solucionaria molts problemes, però les teves llibertats, they're gone. Perquè ja no existeix físic. Si el diner és digital i estàs bloquejat, tu ja no tens vida. Per tant, no és una broma el tema del diner digital. I ningú en parla. I estant al mes de juny es decidirà l'euro digital. Ja es porten anys, però trauran i en 2 anys el tindrem tots. You'll see. There's no option. Per tant, s'ha d'entendre això, que és l'ecosistema que va cap aquí i has d'entendre que tot el que passa al món digital que et venen com fancy a través de coses is not so fancy, is real, perquè afectarà la teva vida. Per tant, has d'estar atent amb això. Això és la primera part. La segona part, que són les regles de joc, ¿no? Tengo una pregunta. Sí, digues. Yo, como mucha gente, hace 5 años que estoy pagando siempre con el móvil. Sí. ¿Cuál es la diferencia con lo que nos estás diciendo? Porque hasta ahora tú estás pagando con el móvil porque el dinero es digital desde hace 12 años, 15 años. ¿Ok? Es cómodo. La diferencia del dinero que haces es que ahora mismo hay en el sistema bancario sigue habiendo dinero cash, es decir, aquí puedes pagar con cash y puedes pagar con dinero digital. El sistema fraccionario de la banca le obliga a tener como mínimo un 10% del dinero que circula en real, en productividad real. Entonces, esto son los billetes que tenemos. Si tú coges el billete y lo guardas en tu casa, el banco no puede hacer nada, ¿sí? Mientras usas digital cada vez es cómodo, está bien, pero cuando eliminen el cash, este cash tú no lo puedes guardar en casa, ¿entiendes? Sí, excepto que es una minoría de la gente hoy día que guarda el dinero en su casa. ¿Eso es lo que crees? Sí. No es el caso. Gente normal, digo. En España, el cash aún, en el comercio, aún en la mayoría de los comercios normales mueven un 60% en cash. Es un país muy resistente al digital. Porque tú ves aquí Barcelona, pero tú ves al interior la gente mueve con cash. Porque el cash te garantiza que esto tú lo controlas. Tú piensas, oh, ok, it's not a big deal, you'll see. Porque el hecho de que el dinero sea digital, tú no tienes ninguna propiedad sobre este dinero. Si el banco, como pasa ahora en muchos casos, te bloquean las cuentas, no puedes hacer nada. ¿Qué está pasando ahora? Revolut, todas estas cuentas, están bloqueando cuentas de gente. Entra en internet, miles de personas, they have no choice.
¿Sí? Entonces es muy importante, bueno, es una opinión que te explico, pero vais a ver que van a eliminar el cash. En Noruega ya hay una ley propuesta para esto. Entonces, pensar que el mundo del dinero digital ya es así, no es así, porque el sistema no funciona de la misma manera, porque el dinero ahora lo crean los bancos comerciales. Los bancos centrales. No, son los bancos comerciales que crean el dinero. El Banco Central no crea el dinero. El dinero se crea por emisión de crédito. Cuando tú vas al banco, crean digitalmente este dinero en este momento con la palanca de 1 al 10 y crean ex nihilo. Check it. Lo que vamos a pasar en el CBDC es el Central Bank Digital Currency. Los bancos centrales van a sacar los bancos comerciales de en medio para emitir ellos. Y tendremos cada uno una cuenta con el Banco Central. Esto es así. O sea, el dinero no lo crean los bancos centrales. Es un hecho. Check it. ¿Sí? Bueno, todos tenemos la imagen de la maquinita que saca billetes. Sí, no, de los bancos centrales. Esto. No, pero es lo que te ven, es falso. Es que, míratelo, es que es falso. El dinero se crea. Era el Banco Central Europeo que daba créditos a los bancos y a los estados. No, los estados levantan deuda contra los bancos privados. Y su tesorería recibe el dinero de los bancos privados, que la garantía detrás, hay dos tipos de moneda, la moneda interbancaria, el banco central con los bancos, que es digital, porque ahí crean, y el dinero que usamos nosotros, fiduciario. El dinero fiduciario que el Estado y nosotros usamos lo crean los bancos comerciales, Caixa, Santander, etc. Luego tienen detrás una cámara que se llama de compensación, que el Banco Central, entre bancos, cuando han pagado entre tú y yo, y tú tenemos cuentas diferentes, el arreglo se hace con el Banco Central, con una cámara de compensación. Pero el Banco Central no crea el dinero, es falso. Això sí. Sí? Les criptomonedes semblaven una alternativa, però ara sembla que també no està massa clar. Bueno, les criptomonedes és una alternativa perquè s'ha creat per això, és un moviment anarquista a la base, que el que intenta és crear un model descentralitzat, però la base de les criptomonedes no és tant si és centralitzat o descentralitzat, és un tema de criptografia, de seguretat, perquè quan més digitals anem, més exposats estem al frau, més exposats estem al robo, o als problemes, i no hi ha prou ciberseguretat. Llavors, la cripto el que permet és que sigui molt difícil craquejar els sistemes. La majoria dels bancs no expliquen la quantitat de pèrdues que tenen per robatori. Si ho expliquessin, ningú tindria els diners al banc. Nosaltres que ens hi dediquem sabem el que passa darrere amb els sistemes dels bancs, no? Però no ho explicaran a la gent, perquè si no ningú tindria els diners en els comptes. Seguir sent una alternativa real a això, no? Perquè està parlant inclús el bitcoin, que la majoria dels dòlars, per evitar la caiguda del dòlar, ara que perd. Sempre i quan el model no acabi centralitzat i que segueixi sent descentralitzat, realment és una opció. Tots els models que acaben centralitzats vols dir que uns pocs tenen el control sobre la majoria. El model de Bitcoin neix així, però ara per què estan parlant de les ballenes? Perquè la gent amb poder adquisitiu, la banca, ha comprat tants bitcoins que ara els poden fer variar ells en el seu. És a dir, el sistema ja no està tan alliberat de l'altre perquè ha acceptat el cash, perquè la gent ha de viure en compensació amb el bitcoin. I la majoria, si t'hi fixes, de criptos ara estan fent contra el dòlar o contra un altre cripto, però estan tornant a les fiats, d'alguna manera. Això, el bitcoin millor s'equipara al dòlar, perquè el govern dels Estats Units està preocupat per la caiguda del dòlar, perquè no poder de la venda del petroli, i és una manera d'aguantar el sistema que hi ha. Sí, i a la gent de cripto no li agrada que se'ls digui això en realitat, perquè és tot freedom, it's not so free. Perquè si al final la majoria del diner està en mans de pocs, sigui cripto o sigui el que sigui, ells manipulen el servei. La diferència, no es pot crear ex nihilo sense una regla. Bitcoin sap que cada 4 anys disminueix la meitat dels... Saps que és finit, no? Llavors això torna al patró or, saps que en els anys 70 amb el Bretton Woods es canvia el diner contra or i es treu l'or i ara es pot imprimir diner sense or. Llavors hi ha molta volatilitat, hi ha molta, com es diu, especulació. Però si tens un quilo d'or són 100.000 euros, per tenir 200.000 euros has de tenir 2 quilos d'or. Si no hi ha or, només imprimeixo. El Bitcoin, l'avantatge que té és que també és finit. Llavors tothom sap
que només el que existeix es pot passar, llavors el valor que agafa incremental és pel volum de l'ús, no perquè estigui imprimint més, és un sistema millor, diguéssim. És l'antic, tornem back to the basics, no? Això és el que està. Llavors, què anava a explicar? Això. La base del sistema que hem arribat fins aquí, que ara està canviant, que aquí tenim com una transició, és que nosaltres, quan començaven la majoria de gent que hem fet marketing, sales o business, la regla d'or del model americà és justament la gestió de l'escaig, que explicava, que és, et deien, marketing is how to, ho diré en català, is how to make more people buy more product more often for more money. És màrqueting és com fer, com vendre a més gent, més producte, més sovint, per més diner. Això era el regla d'or de les multinacionals americanes on entràvem. I al final, top of mind, era el sold out. Si tens ticketing i tens sold out, el valor puja, tothom corre. Si tens, la discoteca que he explicat, el model que estem tots trained és el sold out. I tot està fet així. Es crea la necessitat, es disminueix l'accés, el preu puja i controlen poc. Aquest és el model que ha funcionat fins ara. I ara estem passant paulatinament amb un model que crec que és el que ha de venir en quant al futur, que és màrqueting ha de ser fer que el màxim de persones possibles comparteixin més productes, més sovint, per menys cost, per menys preu. Si havia de ser abans era more people, more product, more often, que es té del temps, for more money, això és el paradigma que hem viscut fins ara, és la base de tot. Fixeu-vos això, i amb tot funciona així. És la clau del sales pitch, de tot el que s'està fent fins ara. Què passa amb la transició que estem tenint i l'obertura i les tecnologies? Hi ha més gent que tenen accés, llavors hem de passar. I el que estem dient, el que estem passant, i ho podeu mirar, que és el que es acabo de dir, more people, share, not buy more product, share more product, que poso aquí una S, more often, això segueix, but for less money. Sí? Què vol dir això? Si t'hi fixes, tota l'apogea del que és el low cost va cap allà. Més gent poden viatjar, més gent, perquè està més freqüència low cost, un nou boost de l'economia. Aquesta part ja l'hem viscuda. La part de sharing és la que està venint ara amb les criptos, és que està venint amb els Binance, etc. Però al final el model ha d'anar així perquè aquest model, junts amb CBDC, és el que pot aguantar aquest sistema. Perquè aquest model amb aquest sistema no funciona, peta, ja s'ha provat. Llavors, el que explicava al principi de si vas a fer un negoci on tu vols, amb la pràctica que hi ha fins ara, arribar a més gent amb màrqueting, coses guais i tal i qual, vendre més producte, més tal i qual, you'll see. Ja s'està veient. Fins i tot en el nostre sector ha passat amb les cripto, amb les fintechs. Ara, totes estan caient. Klarna ha hagut de baixar el seu valor 95% fa 2 mesos. Per què? Perquè estan venent aquest model amb aquesta història. Quan un model està falsejat, tard o d'hora, a la primera, com es diu, crisi, cauen. I totes les fintechs, totes les que s'han basat en emular el sistema bancari normal, però amb nice apps, etc., they're falling down. Creixement perpetu, tots perden 100 milions d'euros, però tinc 15 milions, they're all dead now. All of them. Per què? Perquè el model que fan no es pot aguantar, és gairebé matemàtic, no es pot sostenir el model antic, per això el sistema ha crash. I aquest model que fa és que va més ràpid. Si abans es destinava 30 anys perquè un sistema caigués, ara en 2 anys, you're there. Perquè la velocitat i la quantitat de gent que entren al sistema i que l'ocupen és massa alta per la capacitat d'una empresa que necessita 4 anys per estabilitzar-se d'aguantar-los. Per això perden diners cada any constantment i se salven algunes al 6 i 7è. I aquest sistema s'aguanta per la borsa. Surten IPOs, we all believe in it, comprem accions, comprem ETFs, Teslas, i venen més. Però si t'hi fixes,
Tesla que val més que BMW en Mercedes. I Tesla ven un 0,5% dels cotxes. I diuen, no, és un valor tecnològic, no és un de cotxes. Come on, en un BMW hi ha 14.000 patents. Més tecnològic que un BMW existe. Heu d'entendre el sistema com funciona. Llavors, el model especulatiu permet que de sobte Tesla valgui més que Mercedes i BMW que porten 100 anys fent-se. Per això. Perquè we're buying this with this. Llavors, què fem? Concentrem, alguns els concentren, els Elon Musk de torn concentren, perquè és un engany del sistema, són tots molt cool, però és una rèplica del sistema antic amb mètodes modernes. No sé si se m'entén, perquè és com molt dens, no? Sí? Llavors, la clau per avançar, que és el que nosaltres proposem a la gent, és deixa d'intentar pensar vendre, busca el negoci, vendre sempre you're selling. Now I'm selling, quan parles amb algú you're selling, quan vas a comprar, we're always selling. Però la qüestió és que pel que ve, els models que funcionaran han de passar per intentar vendre coses que es puguin compartir. Fer negocis que permetin al target compartir, perquè és el mindset que ve. La generació alfa i la zeta venen amb aquest mindset. No estan aquí, però heu de veure com estan. El seu món és el telèfon, el seu TikTok, els seus amics, that's it, i els seus games online. És el seu mindset, no es pot canviar això. Llavors, tot el que és per ells compartir té sentit. Tot el que és aïsant, they don't like it. Sí? Perquè és natural. Llavors, tot el que és compartir i tot el que és amb menys cost tindrà més appeal, més ganxo, que tot el que és existirà els high exclusive, etc., però és per a una minoria. Estic parlant mass market. Productes que vols fer han de ser més pensats així. Mira, abans als bars, si vas a Brussel·les, abans, això fa 10-12 anys, els primers bars on entraves on les taules eren compartides. Ha acabat arribant aquí. Aquí tothom volia la seva taula i que allí estigui a 3 metres. Ara és normal entrar a llocs on es comparteixen. És un trend que no es pot canviar, perquè és una necessitat. Per la velocitat d'interacció que tenim amb els altres a través dels mitjans tecnològics. Sí? Sí, perdona, se m'estava acudint una cosa absurda total. T'ho imagina't. Jo estava pensant, Natolin, no? O sigui, Natolin queda clar. Sí. Natolin saben, bueno, sí. Natolin és un sabó que és dels millors a nivell innovació aquí a Espanya, sí? Llavors, queda clar que el seu model de negoci va per la part de fer accessible, sostenible, la compra de sabó per la part de subscripció. Com entro al share? O sigui, com faig el share? O sigui, com entro al share amb el sabó? És a dir, vaig a la veïna i li trec un tros de Natolin? No, és a dir, aquestes són les pautes. Natolin el que fa és que el model de more often for less money és subscription. Perquè si tu no pots comprar una cosa que val, acabaràs pagant més, però el cost facial és més baix i repeteixo i t'ho faig amb tant. La suma d'aquests dos paràmetres, que perdona, és bona pregunta perquè no és always for, però si t'hi fixes venint d'aquí cap aquí, anant amb parelles, tens tots els models que estan ara, sí o sí que funcionen. Llavors, Natolin què està fent? Per ser un model sostenible, que no gasta aigua, etc., han fet I+D, o sigui, han invertit, però el seu producte és universal. Tothom ara renta a casa, no anem al riu. Per tant, el More People ja el tenen conceptualment. El seu producte és mass market. Què estan fent? En lloc d'intentar vendre el paquet com al supermercat, diuen una subscripció, 14 euros, cada mes t'envio 3 paquets, estan aquí. Per tant, junten i a sobre tenen el More Often, perquè every month you come, you don't buy in stock. Jo a casa compro per l'any, jo. A mi casa sota tinc un supermercat, aceite, tal, voy al wholesale i compro per l'any. I m'estalvio un 70%. Omplo el cotxe, fins i tot l'aigua me la porten. Per què? Perquè vaig al wholesale i compro tot el 70% de discount. I tot l'any, tot el que pot durar, jo ho faig servir. No vaig cada mes al supermercat, la competitivitat de preu i compro el sabó, no.
aquest model de subscripció, en el cas del Naturgy, s'entén. Sí. Té sentit, però ha arribat un punt que s'està instaurant tot, un punt ridícul. Bueno, és... Parlaves de nivell. Sí. Tenen model de subscripció tots. Sí. Serà una Autopilot, BMW, el mateix està en subscripció. És el que et dic, que és... I la gent una mica ha pogut l'explicar això, no? Que està mirant la més, que no sé si 5 euros, 10 euros aquí, però la gent està veient que al final la més subscripció per aquí, per allà, i s'estan traient. Perquè no ho pots evitar, és el que estic intentant explicar. Si tu mires, veuràs el model es repeteix en formes diferents. Això ve que als Estats Units ha acabat el model que es deia de leasing. I ara està arribant aquí. Tot és leasing, renting, els cotxes. Però els Estats Units ja han cremat aquesta etapa perquè ha anat més ràpid. I el seu model passarà tot a subscripció. Podràs tenir tot. I tindràs l'aigua, el cotxe, el patinet, tal, pum, pum, tot amb subscripció mensual amb paquetets petits, perquè it has to be like this. És que no sé com explicar-t'ho. No es pot canviar. Llavors, Europa va tard i ara comença aquí el tema de faig renting pel cotxe, ara puc fer renting per un bar. Puc obrir un bar i fer renting tota la maquinària i totes les CIEs. Hi ha empreses que ho fan aquí. Era un backlash del consumidor amb això? No veies que era com un backlash del consumidor que ja... No, perquè pel consumidor és més fàcil. Això és la trampa. Són despeses formiga que no dones compte, al final sí que al final de mes dius, masses coses, no? Per això et dic que al fi... Propietari, no? Tu compro perquè compres un iPhone, no és teu. No és teu, exactament. Llavors et fan l'upgrade, llavors poden seguir amb la maquinària del creixement continu, que és el que deia... Exactament. El model de subscripció permet mantenir la maquinària funcionant amb un model que s'assembla que és més guai. Exacte. I el car sharing està entrant i d'aquí poc serà 3/4 del mateix, saps? Perquè d'una forma o una altra l'evolució també de la tecnologia que passem al quàntic, a nivell de tecnologia i fins i tot la criptografia va passar al model quàntic, és fonamental tenir la gent constantment connectada, diguéssim, perquè aquest model se sostengui. Llavors, si li dius entrar i tenir això val 10.000 euros, diu no. Si diu, bueno, estaràs 10 anys i pagaràs 10 euros, bingo, puc tenir un iPhone 27, why not? Llavors, pots seguir amb aquest creixement. Però si un iPhone normal pot durar 6 anys, no necessites canviar-lo. Per què el canvies? Perquè és subscripció, com ara fem amb el cotxe. Hi ha un update i Sí. El cotxe abans els tenies 12-15 anys, ara cada 4 anys te'l canvies. Estem molt controlats per això, miris per on miris, els models es repeteixen. Els negocis que estaven aquí estan fent una transició, la banca, amb tot, han d'anar cap aquí. Believe me or not. I això, estic parlant, no és immediat, és un stand de 10 anys. Pel que canvis es manifesti. Fins als propers 4-5 anys veureu el CBDC instaurat, cash, Espanya resistirà, crec, però el cash serà out, sí o sí, al món occidental, i passarem un model de subscripció per tot. You own nothing, but you'll be happy, no? Yeah, but és el que t'estan venent. I el territori on fan totes les proves sociològiques són els països nòrdics, sempre. Totes les proves sociològiques, mireu-vos, es fan als països nòrdics, Suècia, Noruega, etc. Saps? El cashless ja està donat per si. Suècia ja té la e-corona des de fa un any. Saps? És un no-brainer. Llavors has de seguir, has de poder entendre el que passa i then decide. Dius, jo prefereixo comprar un cotxe, el pago i duro 15 anys. Fine. Estaràs una mica més lliure. Perquè el dia que deixis de pagar la subscripció no tindràs cotxe. Saps? Sí, és que ja funciona així. I a més, és que amb el CBDC, per exemple, el diner digital, la diferència en el diner ara digital és un mix, tornant a la pregunta, és un mix diner digital analògic, no és programable el diner, perquè és el banc que el crea digitalment i vas a servir amb la tarja. Quan estic parlant de CBDC és diner digital programable. Què vol dir? I veureu i sentireu d'aquí poc el que és l'impost de la petjada de carbon. You'll see. S'ha tastejat 10 anys amb la indústria, hi ha un mercat de crèdit de carbon, ja passarà la gent. Llavors, com el diner és digital, et diran aquest cotxe no el pots comprar amb aquest CBDC perquè aquest cotxe és pol·luant, has de comprar aquesta versió. You'll see. Now, 3, 5 or 7 years, you will remember this.
Sí, perquè poden. La forma de que la gent faci el que vols és si la tens amb els diners. Si la gent no té manera de tenir diners d'una altra manera, faran el que li dius, perquè la gent ha de menjar. És que passarà, és així. You will see, en 3, 4, 5 anys lo vais a veure. I tothom pagarà i tothom tindrà una limitació en temes de trepitjar de carbon, perquè hem de salvar el món. El tema del canvi climàtic, ara del push very hard, ho vaig dir al febrer, canvi climàtic, educació financera, why? Perquè per passar un món 100% digital amb el diner, tothom ha d'estar. Llavors, ara la subvenció en educació financera, ara, suddenly, all banks, everybody's talking about l'educació financera. Fa 2 anys, nobody. They need it. Les fintechs existim perquè they need us to train people per preparar la gent al model digital, perquè els bancs comercials tenen avis, la targeta de la caixa, no poden. Hem de venir nosaltres amb coses fancy, cool, app, etc. i fer la penetració. Per això ens deixen existir, amb llicències diferents. No perquè they love people. They need it. Este modelo, ¿estás diferenciando entre bienes de consumo y bienes de primera necesidad? Para nada. Esto es un modelo de base para entender para mí, me sirve, cualquier propuesta comercial que está en el mercado que va a mass market, cualquiera. Porque I've been trained para hacer esto, y lo he hecho en todo el mundo, ¿sabes lo que quiero decir? Y sé cómo funcionan las compañías por detrás, y sé cómo presentan los productos, y sé que llevan años preparando esto, entonces es una base. Puedes verlo, no verlo, es a gift. Pero esto es un modelo de base sobre el que se basa la nueva economía. Cuando oyes hablar de nueva economía, no puede salir de esto. No puede. Este modelo no lo aguanta. Y como he dicho, si lo coges de dos en dos, it doesn't matter si un producto es un servicio, un producto. Si es mass market, detrás tiene que haber control por unos pocos para controlar los precios. Si no controlas los precios, hasta ellos crean muchas veces la competencia para controlar un mercado. Los japoneses inventaron estos con los coches, crear su propia competencia. Es normal, porque si no, no puedes hacer un push del price. Entonces te doy el mismo coche, pero un poco más fancy, más barato. Y cojo todos los que no podían llegar a este coche, pero una vez que están los dos, verás que este más barato, para repararlo, gasto lo mismo que necesito para comprar este que no se gasta nunca. Entonces, este que no se gasta nunca es alemán. Straight, works always. Y todo lo demás, breaks more often, excepto Toyota, en el caso de coches, ¿no? Porque los japoneses hicieron eso. Todo se repite porque es un modelo que funciona. Funciona, es así. No sé, si tienes una idea, una cosa que no ves, que no cuadra, we can try. C'est un concept de base. C'est pas une question de ça doit être toujours ça, mais ça se déplace depuis le purchase depuis le moment où l'action de consommation existe en arrière. Et en couple, tu vas toujours trouver dans les modèles qui existent actuellement, les modèles performants, je parle pas tu vas toujours voir qu'il y a cette symétrie qui existe parce qu'ils ont besoin de ça. Parce que finalement, c'est les mêmes qui gèrent l'argent, c'est les mêmes banques, c'est les mêmes sociétés, tout est concentré. Donc pour que ça marche et que ce soit simple pour eux, ils doivent répondre à une façon très facile pour eux de gérer ce genre de projet. Et vu que le système, il ne le contrôle pas complètement pour l'instant, parce qu'on est en train de passer à une vitesse supersonique à tout ce qui est complètement digitalisé, pas digital, ils doivent créer la base pour contrôler aussi ce système. C'est pour ça qu'ils doivent digitaliser la monnaie. C'est important parce que sans une monnaie CBDC contrôlée par les banques centrales, c'est impossible de maintenir la concentration avec un système qui est complètement éparpillé, qui est complètement décentralisé. C'est impossible. Donc il faut qu'il y ait un dénominateur commun. Le dénominateur commun, c'est l'argent. C'est la base de tout. De toutes les transactions, et si cet argent je le contrôle et je contrôle comment il peut être créé, distribué et surtout à consommer, j'ai la base pour résister à quoi que ce soit, Bitcoin, à quoi que ce soit qui passe dans ce metaverse qui n'est pas réellement c'est pas de la science-fiction. Le metaverse, c'est ce qu'on est en train de vivre en ce moment. Parce qu'on y est déjà, on est déjà dans le système qui nous permet de vivre, d'avancer à travers le digital. Comme tu disais, oui, j'ai ma carte, ça fait 5 ans, je paye, c'est super. Tu es déjà dedans.
tu ne peux pas t'en sortir. Tu ne peux pas dire, ok, maintenant je jette les cartes, je veux que du cash. Peut-être même ton salaire, ils ne peuvent pas te le payer en cash. Pourquoi? Parce que la quantité d'argent qui est sur le marché est 3%. Il n'y a que 3% de l'argent qui est sur le marché. 97%, c'est digital déjà. Mais ce n'est pas digital programmable, ce n'est pas la même chose. Je ne sais pas si tu vois la différence. La différence Non, mais si, ça fait 10 minutes que tu m'expliques, donc oui, mais je ne vois pas très bien l'alphance del modèle. Parce que ton argent pour l'instant est digital, tu peux en faire ce que tu veux plus ou moins. C'est sur ta carte, tu peux aller à la banque et te plaindre. Il n'y a personne d'autre au-delà de toi et de la banque qui peut décider où tu vas dépenser cet argent. Donne-moi 5 ans et tu vas voir ce que je te dis, comment ça va se passer. Dès que le moment qu'on a la digital currency, CBDC, automatiquement on va avoir une taxe carbone, automatiquement attachée aux choses qu'on va acheter. Et ça, c'est le premier pas, et tout le monde va croire c'est super cool, mais c'est le premier pas où on t'oblige à acheter ce qu'eux, ils décident, qui est censé être mieux pour la planète. Tu vas voir. Donc ça, c'est programmable. Là, mes euros ne sont pas programmables. Je peux aller acheter de la drogue, je peux faire ce que je veux, faire des transferts, etc. Mais une fois que c'est blockchain, c'est complètement contrôlable, c'est complètement programmable, c'est complètement différent. C'est pour ça que c'est très très important de comprendre la différence entre... Tout le monde dit ouais c'est digital. Non, c'est pas seulement digital, c'est programmable. Ça c'est la première partie. La seconde, comme je disais, c'est pas une règle d'or. Moi ça m'a servi les dernières 25 années à lancer les projets et être toujours 4-5 ans en avance parce que j'ai compris la base sur laquelle tous les business qui montent... quelle est la base? C'est pour ça. Todos han entendido menos yo. ¿No? Porque ella discute al final, para que se entienda, ella dice, pero mi dinero es digital, no veo la diferencia. Digo, es muy diferente tener un dinero que es como cash digital que tener un dinero nativo digital creado desde un computer con blockchain desde un banco central. Es totalmente diferente, porque ahora con el dinero que tengo, mira, tengo más libertad, pero con un dinero programable, traceable, la trazabilidad se seguir, se puede hasta decidir dónde lo puedes gastar o no. Se pueden decir, tú puedes viajar 5 veces porque tú estás gastando demasiados vuelos con los tal, pues tienes que tener 5. Si quieres más, tienes que comprar credit, como ahora carbón, para poder viajar. Ahora pasa con la industria. La industria tiene que comprar credit de carbón para poder seguir provocando. Ex nihilo se ha creado. Es un mercado, por cierto, si invertir en credit carbón, porque esto va a ir to the roof, porque es lo que viene, ¿no? Entonces, esto es una parte. Y luego dice que no entiende un poco la base, bueno, sí que entiende, pero que no lo ve muy claro. El hecho de que explique de que el modelo en que vivimos la base de toda venta es vender al máximo de personas posibles, más a menudo, más productos por más dinero, que se basa en la escasez, en menos, exacto. Esto es lo que ha sido hasta ahora, ¿no? Todos nos empujan hacia un precio más alto y la gente ya no llega. Como el sistema se rompe, lo que viene ahora es menos dinero, más a menudo, más compartido, porque compartir no quiere decir nosotros. Cuando hago una suscripción a un iPhone, lo comparto con Apple. No es que ella y yo nos pasamos el teléfono, ya no es mío. ¿Okay? Pero perdona, porque acabas de decir una cosa muy interesante. Sí. Acabas de decir que aquí la gente no llega. Acabas de decir, ya no llegue. Ya sí. No llega. Entonces, ¿este sistema está hecho para que la gente llegue? Correcto. Este sistema está hecho para que la gente llegue, pero que ellos sigan teniendo el control. Porque ahora la gente no llega, hay una crisis. En Francia están en la calle, en Holanda están en la calle, en Alemania están... Porque ya la gente no llega, el sistema está roto. Entonces, tienen que hacerlo, tienen que cambiarlo y no lo pueden cambiar con el sistema fiat basado en bancos privados. Es imposible, es matemáticamente imposible. Es imposible, tenemos que pasar a un modelo digital. Y es necesario, porque si no va a haber guerra en todos lados. Lo que digo yo es, ok, pero las reglas sobre las cuales se van a hacer esto lo tiene que votar la gente. No se puede decir desde la Unión Europea o desde cualquier otro organismo que ni votamos. No se puede. Y la gente dice, bueno, no podemos hacer nada. Por eso estamos así. Porque la gente dice que no podemos hacer nada. Es falso que no puedes hacer nada. ¿Sabes? Porque la adopción la aceptas tú o no.
Esto es lo que viene. Pero ya entiendo que la gente, well, it's not a big deal, es como ahora dicen, bueno, pueden entrar en tus mails, bueno, no tengo nada que esconder, so what? ¿Sabes? El tema de privacidad, ¿no? Es lo mismo, bueno, yo estoy bien, no es un tema de que si has hecho algo o no, es que es tu privacidad. Es lo mismo, entonces, este modelo que van a vender a todos, que es el bueno para todos, que es el que digo que hay que estar atento porque ahí te nos van a colar este modelo revamped y ya estamos yendo otra vez para 150 años o 50 o 60 de drama. James, tal y como lo explicas, parece que es algo inevitable. Más pronto, más tarde, lo podemos dilatar un poco más en el tiempo, yo qué sé, guardar dinero debajo del colchón, pero... Bueno, hay alternativas, hay gente que se va a nuevas criptos, hay gente que está que está acumulando oro, la venta de oro, hablábamos antes, se ha multiplicado una vez, ya no hay oro para comprar porque hay gente que sabe lo que va a pasar y entre los bancos centrales China e India no queda oro para comprar. Entonces hay alternativas, pero no van a ganar el sistema porque la masa no es consciente. Entonces, como la masa no es consciente, la única forma es educar a la masa para que entienda que tiene que poner barreras. Porque si no pone barreras, en 10, 15 years you will see it, remember this. No se podrá controlar más. Es game over, es en serio. En el momento que nosotros aceptemos que el dinero tiene que ser digitalizado, entraremos en este modelo y como promocionan ellos, you will own nothing, but you will happy. ¿No? Es así. Entonces es un tema de libertad. Hay gente que les va bien, a mí no. Yo quiero hacer lo que quiero con mi dinero, trabajar si quiero y viajar si quiero y ya está. Ya tomaré las decisiones de si gasto, si reciclo, etcétera, porque tengo hijos y no quiero destrozar el planeta. Que no hay que confundir contaminación, polución con cambio climático. Que al final están hablando de registros del termómetro, existe desde hace 138 años, es un 0,08% del tiempo que tenemos calculado. Estoy esperando ver datos que confirmen todo esto, ¿no? Entonces, hay muchas cosas que la gente da por hecho, porque, bueno, lo dice este profesor, pero, so what? Yo sé leer, sé contar, y explícamelo, ¿sabes? La conformidad es lo que hace que la gente acabe esclavizada, como ahora, y que ahora tienen que salir en la calle, but what you gonna do? Después de 3 días en Canadá, los camioneros salen y les cierran la cuenta. El gobierno. Y la gente no ve que esto ya es too much. Ya no puedes ni protestar. El gobierno dice, si sales con el camión, y si tú ayudas a alguien con el camión, también. Canadá, súper democrático tal. Y la gente dice, bueno, no pasa nada. You'll see. Esto es así. Entonces, si la gente no es consciente, no hay solución. La única solución es que la gente decida, ok, we want that, fine. Pero si la gente no lo sabe, no es muy fair. ¿Qué? Tengo una pregunta. Sí, dime. ¿Qué pasa con los países menos desarrollados donde, por ejemplo, ahora ni siquiera hay dinero digital, no se paga con el teléfono, por ejemplo? Cuando los países más desarrollados hagan este cambio y pasen a y los otros menos, se alarga más todavía la brecha, digamos, se distancian más. Yo creo que estos países son el futuro. Es decir, el uptake de tecnología está bien hasta cierto punto. Te pongo un ejemplo. Cuando aquí había sistemas telefónicos y cabinas en todos sitios, si ibas al África o a América Latina, habían 4 sitios donde puedes llamar, estaba visto como atrasado, porque había que picar, hacer cables, etc. Llega el teléfono móvil, que es una antena a 20 kilómetros, y África, América Latina, etcétera, los países emergentes son motor de la economía móvil, tienen muchísimos más móviles que tal. La adopción que hicieron de la tecnología en el momento que lo necesitaron era óptima, no tuvieron que pasar por la transición y pasaron por delante de Europa. O sea, aprenden y si se aplican lo hacen mejor. Aquí el SMS iba y se hacía de todo, cuando Estados Unidos estaban descubriendo el SMS. La gente no sabe esto, que el SMS aún en Estados Unidos es como wow, tal y cual, aquí es como come on, porque empezaron 10 años más tarde porque tenían una tecnología. Entonces, los países que no han entrado del todo en el sistema tienen la opción. Cuando un Ecuador dice voy a entrar en Bitcoin, o República Centroafrica
dice que el Bitcoin ahora es legal, países pobres están empezando a coger estos, cambia, porque si coges esta moneda y pones detrás valor real, oro, materia prima, lo que sea, tienes una moneda sólida. No necesitas depender del petrodólar o lo que sea. Entonces estos países son los que tienen más oportunidad. Europa para mí no tiene opción. Tiene la Unión Europea, va a decidir y la gente se lo va a tragar, no doubt. Pero los países periféricos, como ahora se está viendo con los BRICS, que hace poco dijeron, ya no queremos el patrón oro de la London Billion, vamos a crear el nuestro. Ya no queremos el petrodólar, vamos a comprar petróleo con yuan backed by gold. Never happened in the history. Esto es como un cambio bestial. Se ha sumado Venezuela, Nigeria, etc. El mundo está cambiando. ¿Por qué? Ahora Arabia Saudí. Esta es la oportunidad de no haber estado en un sistema enganchado y decir, wait a minute, pues me voy con estos. Tener la opción, porque Europa realmente va con la cola de Estados Unidos. Por eso cuando ellos acaban con leasing, aquí empieza y lo venden como lo más guay, y cuando ellos acaben con la suscripción, llegará aquí, será el mundo perfecto para la gente. Pero los países poco desarrollados o que técnicamente son pobres, que no lo son, que en realidad son los que tienen la juventud y tienen la mayoría de los resources, pero ahora son dependientes de la energía, que es otro tema muy importante. La energía, el 98% del GDP de un país depende del precio de la energía. La gente no sabe, el 98% del GDP, del valor de un país, depende del precio de la energía. Por eso es tan grave cuando hay problemas con el gas, con el petróleo, etc. Y por eso el petrodólar es la única currency que hasta ahora permitía comprar petróleo, porque es una forma de controlar a la base. Entonces, cuando se abre a poder producir electricidad por hidrógeno, por eólico, etc., y no dependes tanto del petróleo, se abre el juego. Porque China es la número uno en molinos, número uno de lejos. Y los fabrica como... Es un negocio que conozco muy bien porque lo estoy lanzando. Entonces, estas cosas dan oportunidad a países no desarrollados a entrar en lugar de usar la vía de siempre, ¿no? Y pasa lo mismo con las monedas. Pueden crear su propia criptomoneda, es tecnología. Si Argentina decide, mira, hasta aquí hemos llegado, tenemos esto, esto y esto, y vamos a crear, no sé, 100.000 millones de tal, ¿eso es nuestra moneda? What's the problem? Lo que hay detrás es real. El problema es que hasta ahora no lo podían hacer, porque detrás del dinero no hay nada. Desde el 70 que se sacaron con Bretton Woods lo del oro en Estados Unidos. Dejó de tener el dólar backed, es decir, soportado por oro real. Entonces, y con su fuerza nadie se atreve a hacer esto. Pero ahora que esto ya ha colapsado, cualquiera es capaz de crear una nueva moneda con cosas tangibles que la gente necesita. Como energía, exacto. Si tienes mucha tierra, mucho mar y mucho sol, puedes ser el Qatar de mañana. Porque puedes crear energía verde de hidrógeno, no hay polución, es carbón positivo, generas agua mineral potable y oxígeno hospitalario. Hidrógeno que necesita Europa. Y es poner centrales allá y dejarse del petróleo. Un coche de hidrógeno que ahora viene aguanta 1.200 kilómetros, un Tesla de estos aguanta 250. Es una bombona así de hidrógeno con el sistema y aguanta 1.200 kilómetros, porque el hidrógeno genera la energía para la batería y es constante. Todo esto existe. Entonces, estas alternativas, si la gente no lo conoce, pues van a ir detrás de los que necesitan controlar. Hay tantas cosas que podría estar horas explicando dramas, pero explico la parte dramática porque es lo más chocante, ¿no? Y muchas veces cuando hablo la gente piensa, pero esto no puede ser. Cuando explico que, por ejemplo, hablamos antes que el dinero no lo crea en el Banco Central, todo el mundo piensa que es el Banco Central. Todo el mundo piensa de entrada que el Banco Central, por ejemplo, de España, es de España. Es falso. El Banco Central de España es una sucursal del Banco Central Europeo. Esto es así. Le llaman ventana única, son representantes. El que manda es el Banco Central Europeo. Las licencias bancarias las da Europa, el EBA, no el banco de aquí. Este te lo verifica. Pero ¿quién es el propietario del Banco Central Europeo?
Buscar quién es el propietario del 30% del Banco Central Europeo, no lo vais a encontrar. Entrar en la Unión Europea y mirarlo. Los primeros 11.000 millones que pusieron para el Banco Central Europeo, ¿quién los puso? Si aún no había ningún país. Mirarlo. Entonces hay muchas cosas que no se explica a la gente, pero la gente, it's okay, have my little life, vaig fent y ya está. Un vermut, aquí se ve muy bien, hay sol, James, come on, vete a hacer otra cosa, no nos amargues la vida, ¿no? Es normal, pero es un tema de libertades detrás, porque es lo más importante. El dinero está al centro de nuestras vidas, no puedes hacer nada sin dinero, no puedes estudiar, no puedes dormir, no tienes nada. Entonces hay que saber de dinero. Siempre que explico cosas la gente acaba desesperada, deprimida. La próxima vez vamos a traer gin tonics para luego, ¿sabes? Dar un poco de revamp, pero es así. Investigar lo que os digo, mirarlo, perder 10 minutos y mirar lo que veréis, que lo que digo es una parte de lo que hay, no es complicado. Però James, digues. Tu fas aquest proselitisme, sí. Però després surt TV3, o TV1, o la tele que sea, el Banco Central Europeu és collonut, hem de fer... Què han de fer? Clar. Qui és el propietari dels mitjans? Qui paga els mitjans? No podrem ensenyar a tothom. Por eso digo, al final es un tema casi de... Esto es una buena pregunta porque siempre digo, lo hago en castellano para que todo el mundo esté, pero no puedes explicárselo a todo Dios. La gente tiene que hacer el esfuerzo y preocuparse por su libertad de vida para buscar. El que no busca es carne de cañón, they will pay for it. Es su problema, no podemos. ¿Sabes? Si te estás todo el día mirando TV3 y te crees todo, mira que aquí hemos tenido un ejemplo de lo que puede hacer la tele en un sitio u otro explicando cosas que no existen, la gente se lo cree. Entonces la gente sigue pensando que la tele funciona así, la gente sigue pensando que los medios hablan. ¿Qué medio ha explicado que la crisis venía hasta ahora? Entonces, ¿qué hacen los redactores de economía? La guerra. La guerra. Es Ucrania, pero ¿cómo puede ser que no lo expliquen? ¿No? El cuarto poder es la información. Tienen la obligación de explicar a la gente lo que hay, pero no lo hacen porque la gente no quiere pagar la información, prefiere hacer cañas. Entonces van a buscar dinero a quien le paga y el paga dice, de esto no hables, lógico. Por tanto es culpa de la gente. ¿Quién lo ve? Es su suerte. ¿Quién no? There's nothing you can do, porque la gente va a pagar, gente va a perder sus casas, gente va a perder sus ahorros, va a pasar. Cuando hablábamos hace 2 años de que venía esta crisis, que había un cambio monetario, la gente decía que estaba loco. Ahora todo el mundo me llama, oye, ¿qué hago con tal? It's too late, ¿no? Ya no puedes ni comprar oro. Tenemos cola nosotros para comprar oro. Tenemos cola. En febrero no la teníamos, entonces, ¿qué quieres? Estas cosas son matemáticas, van a pasar sí o sí, no se puede cambiar. Y el que no es su suerte, los que han venido aquí, pues la mitad se lo creerán y harán algo, la otra mitad después de la caña se olvidarán, pero en 2, 3, 4 años lo verá. Sure, remember this. Lo vais a ver. No falla. Vale, pues gracias por la luz que nos da... No es luz, por eso odio prefiero que sea, ¿sabes? No porque sí, porque yo mismo... Estoy muy metido en esto, yo estoy casi 20 horas al día metidos en finanzas, transacciones, o sea, estoy totalmente dedicado. Entonces, cuando salgo y hablo con la gente, estoy tan metido que me va bien el feedback, ¿no? Porque yo solo hago esto. Entonces, mi visión también es muy densa, muy real. Y hablo de cosas que 2 años más tarde pasan porque yo ya lo estoy siguiendo al minuto, ¿no? Pero va a pasar porque es matemático, no se puede cambiar, lo vais a ver. Recordar esto y quiero que recordáis esto va a pasar. Pero tienes un postulato, ¿hay alguna solución o ves alguna solución? Porque... Sí, la única solución es que la gente encuentre la solución. Mira, hay una teoría, pero lo he explicado antes, la solución es el conocimiento. Si tú no tienes conocimiento, no puedes ver el peligro. Es decir, tú no puedes prepararte para nada si no sabes. Si tú no sabes que detrás de esta puerta hay fuego, vas a entrar. Si sabes que hay fuego, te lo vas a pensar. El conocimiento es la base. Y el conocimiento hay que buscarlo, hay que hacer el esfuerzo de buscarlo. La gente es perezosa.
Entonces, la teoría de base de todo el neoliberalismo nace al principio del siglo. Entonces, en este momento habían dos teorías en Estados Unidos, sociólogos. Uno se llamaba Lippmann y el otro se llamaba Dewey, John Dewey. Y la teoría de Lippmann era que el mundo necesita, en el 40 y pico se hizo, de hecho, el Forum Lippmann en Francia, justo antes, la base del neoliberalismo. Y él explicaba que los pueblos son tontos. Después de la Segunda Guerra Mundial, es que desde la Primera, Segunda, es que la gente es tonta, entonces necesitamos una élite que piensa y que le pase a la gente lo que tiene que hacer. Y esto es lo que tenemos hoy en la Unión Europea. Unos tecnócratas que no has votado nadie, que no sabe nadie, que toman decisiones y afectan tu vida. Si puedes salir a la calle, que puedes comer, etc. Pero tú no los has votado. Nadie sabe cómo se decide en la comisión. Se sabe quién levanta los votos, pero no se sabe realmente que funciona. Este es un modelo. Y Dewey decía al contrario, respondiendo a tu pregunta, dice, hay pueblos y comunidades dentro de pueblos. La gente, si le das las herramientas, buscará en su entorno una forma de tener una economía, una subsistencia. Yo pienso más en esto, que hay que darle a la gente. En Argentina hablabas, yo no sé qué hay en Argentina que hay que dar. Vosotros lo sabréis, pero con esta base, pues buscaros la vida y hacerlo. ¿Sabes lo que quiere decir? Es lo que hay, porque si te vas con el vagón de los inteligentes, los sabios, que han hecho grandes escuelas, financiadas por la... Bueno, es decir, no va a cambiar, no va a cambiar. Entonces, la única fórmula para mí es el conocimiento. Sé que insisto, pero el resto, montar les communes, ¿no? Las comunas aquí. Las comunas se hicieron aquí durante la República. El 90% de las fábricas en Cataluña las gestionaban los obreros. Y iba, no bien, mejor que cuando antes había. Gran error. En este momento Estados Unidos dijo, le paso los carros a los franquistas, los otros se retiraron y perdieron, porque es un modelo que va contra el sistema de casta que se monta. Entonces, las comunas funcionan. ¿Qué hacían? Imprimían hasta su propio billete y funcionaba de maravilla. Pero este ejemplo es el demonio. Lo mataron y se ridiculiza. Se habla hay un video que está en YouTube que es súper interesante, es de Tancred Ramonet. Es un francés que ha hecho un documental sobre el anarquismo. Mirarlo. Es 1 hora y pico. Es excelente. Porque te explica realmente cómo el sistema te vende una moto que no es real, pero los datos históricos reales hablan de otras cosas, ¿no? Entonces hay que educarse, hay que aprender y ayudar a la gente y luego que hagan lo que quieran. Yo vivo bien, ¿sabes? No necesito esto. No uso ni el agua ¿sabes? Es decir, I live off grid, ¿no? Desde hace años. Entonces, I have no issue with that, ¿sabes? Pero hago esto porque creo que es importante. A mí una pregunta. ¿Sabes qué lugar había empezado el primer y el segundo sistema con una moneda totalmente electrónica, digamos? Que por ejemplo, diste el ejemplo de que te podrían llegar a cobrar más, por ejemplo, para viajar. Mi duda sería qué pasa ahí con la competencia de mercado, digamos. Saben que las aerolíneas es más un oligopolio, pero una competencia perfecta, cuando hay mucha oferta y mucha demanda, ¿cómo funciona? El mercado seguirá funcionando igual, porque el que se manipula no es el mercado, es el medio transaccional. Y se pone unas reglas sobre este medio. Por ejemplo, tú tienes dinero y dicen, no puedes comprar drogas. Todo el mundo dice, ok, está bien, las drogas están mal. Entonces, si tú compras droga y la policía te pilla, tienes un problema, porque has comprado droga. Hay una regla que se ha puesto que diciendo, si tú das dinero para droga o lo vendes, eres un criminal. Si lo regalas, no eres un criminal, porque lo que está penado es venderlo. Entonces, es que se pone una regla sobre el dinero. Entonces, lo que se va a hacer, creo, es poner unas reglas sobre el uso que se puede hacer de dinero y qué impacto puede tener en el planeta que todos viajemos 10 veces al año en avión. Todo el mundo dirá, it's true, no puede ser. Entonces, ok. Entonces, tú con tu dinero irás comprando. No hace falta que
que hagan una ley, está en el dinero. El dinero que va a pagar los vuelos sabrá cuántos vuelos ha hecho y qué distancia. Entonces este dinero al quinto dirá, aquí no puedes comprar, no tiene nada que ver con las ofertas. ¿Entiendes? Te dirán, para poder comprar más, pues tienes que tener más crédito carbón, para decirlo de una manera. Entonces tú comprarás crédito carbón y volverás al mercado a escoger precio. Porque no tendrás un permiso limitado con tu propio dinero. Lo pueden programar. Como te pueden decir que el dinero, si no lo gastas a final de año, pues te quitamos un 2%, un 3%. Y te forzarán, dices, para perderlo lo voy a gastar. Es consumo. Es el modelo de antes de hacia adelante. Con la inflación es lo que está pasando. Totalmente. Totalmente. Exacto. Totalmente. Un poco también se rompe el libre consumo y la libre elección de... Totalmente, es un tema de libertad, ¿no? Es que para mí es un tema de libertad, porque vivir, no vivir bien, pero es un tema de libertad. Llega un momento que no lo puedes llevar atrás, no lo puedes cambiar, porque el sistema, la mayoría funcionará así. Off-grid pueden vivir pocos, la gente tiene que vivir con la gente, ¿no? Pero, es decir, separados pocos, entonces, si no digo que no se haga, pero las reglas... La gente tiene la opción de decir no. Lo más poderoso que tiene el ser humano y que le han enseñado a no decir es no. Todas las leyes, todos los sistemas se basan en el hecho de que tú aceptes unas condiciones. Todo, si tú dices no, realmente el no lo puede con todo. Entonces, cuando la gente entienda el poder decir no, ya se podrán cambiar las cosas. No quiero esto, no voy a hacer esto, no acepto estas reglas, no quiero este dinero. ¿Qué van a hacer? Venir y meter todo en la bucha. ¿Sabes lo que quiero decir? Pero si dices, bueno, lo haré, pero luego me quejaré, haremos un tal, no sé. It's too late. You're in. Y es lo que la gente no sabe hacer ahora, es decir, no. Porque nos enseñan que tenemos que ir con el wave y que o eres anticuado o no lo entiendes. Y tiene control en el mass media, no es, ¿sabes? Habla de tonterías, es un crack, mira cuántos diplomas tiene, mira, ha ido a esta universidad, ha ido a Harvard, etc. Come on, ¿sabes lo que quiere decir? Es que hay que saber decir que no. Sí, más preguntas? You want to say something more? No, yo dar las gracias por haber venido, haber escuchado el chaparrón. Me estoy encantado de veros deprimidos, porque esto quiere decir que algo de lo que he dicho molesta, que es la base para buscar la información donde está, entrar en la Unión Europea, Comisión, todo tiene que estar ahí, entonces porque tienen el derecho a la transparencia, mirar lo que os he dicho, entrar a mirar la reserva que se llama fraccionaria del dinero, creación de dinero, entrar en ONSA, veréis los documentos que tenemos ahí, tenemos hasta dibujos animados hechos de 2-3 minutos para que la gente entienda, y si no fuese verdad, te aseguro que estaríamos en la prisión, ¿no? Porque decimos ahí cosas muy serias, que molestan. Entonces, hacer el esfuerzo de investigar y de preguntar, ¿no? Sí. No, a mí me gustaría que el próximo FinTech Talk, ya puestos, pudiéramos hablar de los impuestos que vienen. O sea, a mí lo de la huella de carbono me parece fascinante, porque justo ahora ha pasado el COP27, claro. Nos están poniendo una urgencia para entrar ahí. Dicen que si 5 grados arriba, 2 grados abajo, 1 centésima de warming global y we're dead, ¿no? Entonces tenemos como 10 años para hacer los deberes del COP27. Entonces yo creo que el FinTech Talk debemos de hablar de esto, de posibles impuestos, cómo vamos a vivir esos 10 años. Esto está escrito en la agenda que ahora es 2030, se llamaba Agenda 21 y está escrito en la ONU. Entra en internet, bajar la Agenda 21, que ahora es 20, y leer, y veréis todo esto que digo está escrito. No es que lo invento, está escrito ahí. Entonces es un proceso, no soy adivino, yo me informo y veo, entonces la trazabilidad es fácil para mí. Todo esto está ahí. Entonces esto del COP27, hasta 30, que nos dan, van a acabar con este impuesto universal que va a pasar y todo el mundo lo va a aceptar porque todo el mundo se va a creer que esta es la solución. Y va a pasar, sí, ha pasado con la industria. Bueno, o
sea, la tasa carbono que se quiso poner en la gasolina fue lo que el desencadenante de los gilets jaunes en Francia. Exacto. Es que Exacto. Fue el detonante, chispa, ¿no? sí, el sí, detonante para que la gente Exacto. se volviera loca y saliera a la calle. Exacto. Por eso Francia, porque tiene tradición de quejarse, es un bastión difícil. Por eso hay mucha presión en Francia, porque es bastante líder en el sentido de, oye, no vamos a aceptar todo. Y la gente dice, pero ¿cómo es que se ponen en la calle por un tema de tasa, por solo de la benzina? No, dice, no, si ahora me pones esto, luego ¿qué me vas a poner? Arregla tus problemas. Entonces, en Holanda está pasando lo mismo, pero no con el tal, porque quieren sacar los nitrógenos, lo que quieren es matar la mayoría de 600 o 700 familias que llevan más de 150 años de ramaderías y de farming. Nos están haciendo out of business con una ley forzada out of the blue. ¿Sabes? Todo esto no es un plan maquiavélico, es que está pasando. Entonces, COP27, you'll see, ¿dónde se ha visto todas las religiones, ¿sabes?, metidos con todos los gobernantes en una conferencia para salvar el planeta, y ahora dicen que van a hacer los New Ten Commandments? This is heavy. No, vais a ver. Ahora quieren sacar los 10 mandamientos del nuevo mundo para salvar el planeta y que todos tendremos que hacer. Imagínate el delirio donde va. Pero es real lo que digo, no es una farsa, lo están haciendo ahora. Entonces, y estoy hablando de libertad, se ha saltado un paso más. Hay que vigilar estas cosas porque es un tema de libertades, no de comodidad. Es súper importante. Y vamos a venir 3-4 años que van a ser duros, porque más gente va a perder cosas y va a haber movimientos en la calle. Va a haber penurías, no tanto de frío como te venden, no el gas se ha estabilizado. No creéis todo lo que dicen, nadie se va a morir de frío. ¿Sabes? Como mucho será un fake, tienen reservas para hasta el año que viene, es un fake, no os lo creáis, pero es a la tensión y te lo ponen en la tele, como pasó con el COVID, no salgas, no hables, familias, y luego, no, estás en Mara, ya puedes entrar en el bus, y wait a minute, 2 minutos antes no había problemas, o a las 10 máscara sí, a las 11 no, el virus lee la hora, y la gente, ¿sabes? Porque lo hacen así, te imponen un shock, miedo y luego te dan la solución. Entonces tú dices, fine. Y COP27 es los 10 mandamientos. Es un next level. Ya no es un tema de ley, ya se va a un nivel casi espiritual de... hay que vigilar estas cosas. Entonces es súper interesante. De estos temas sí hablo mucho, creo que muy poco saldré, porque son temas muy, muy espinosos, no les gusta que se hable mucho. Y hablo demasiado de banca. Pero mirároslo, mirar. De hecho que habéis venido ya dice algo, ¿no? Entonces, sí. Okay. No sé. Ok, thank you. Aplauso, ¿no? Pues ya está.